La Diada Nacional, bon dia Jordi Pasteller, que avui ens acompanya com a persona que serà l'estelada, gràcies a la Societat Coral Artística que cada any ens acompanya, i els geganters. Benvingudes totes avui. Hem fet un petit canvi, no hi ha hagut marxa de torxes i per tant isem l'estelada aquest matí una mica abans de fer l'ofrena floral. En Jordi Pasteller avui fa la isada com a veí del poble, com a persona que durant anys i anys ens ha cridat a files, no? Allò, ara l'autocar de la Diada, ara l'autocar cap a Lledoners, ara un acte cultural. Ho ha fet amb altra gent, però ell ha aconseguit fer-ho sempre des de la proximitat i des de la persona, no? Des d'aquella persona que a mica en mica et va conquerint, no? Et va trobant i et va dient que farem això, que estarà molt bé, que anirem cap aquí, anirem cap allà. I ha acabat fent-ho, jo penso que per militància pròpia, per aquell punt d'independentista que porta dintre i que li és bastant igual si és en nom de l'ANC, si és en nom d'un partit o si no. I ho dic sobretot per les cantades dels dilluns. Aquelles cantades que durant gairebé 5 anys han estat cada dilluns a la plaça i que ara les fa el darrer dilluns de mes. I que ha aconseguit cohesionar a músics de tot arreu, convenç a tothom perquè ens vingui a tocar o a cantar, cost zero, sempre, estalvi, aquí ell mira la pela, i que realment ens ha fet això, cohesionar-nos, ha dedicat temps de cures, aquest temps tan necessari que necessitem entre totes nosaltres per sentir-nos una mica més acompanyades dins d'aquest procés tan llarg que és el procés de la independència del nostre país. Per tant, en Jordi representa una mica tothom i ell mateix, perquè és membre de l'ANC, és membre d'altres col·lectius, però a més ell mateix. En Jordi Pasteller és la persona que quan el veies aparèixer ja sabies que t'apareixeria amb una torxa o amb una samarreta, alguna cosa passava, però sí, i si no la guitarra. Per tant, ens va semblar que per agrair-li tot aquest temps i perquè tenim una lluita que continua, que aquest any era un bon moment perquè ell fes la isada i per tant és qui ens farà la isada avui. Moltes gràcies, Jordi, per haver dit que sí. Encara no. Quan preparàvem l'acte, en Jordi, jo li vaig dir, vols parlar? No, però després va dir, bueno, potser sí. I ara, per això em deia, ja pujo ara o després? Dic, millor que abans de fer la isada ens ho diguis tot, ara jo acabo. Bé, enguany fa 5 anys de l'1 d'octubre. I després d'aquests 5 anys només ens queda una certesa real, i és que el poble continua absolutament actiu, absolutament decidit i sense dubtes. La voluntat insubornable de totes nosaltres, que una i 1000 vegades ho tornarem a fer. Organitzem un nou referèndum, defensarem la llibertat de la nostra nació i continuarem defensant a qui viu sotmès a la repressió, a la precarietat. Ahir, al vespre, vam fer un concert d'en Xavi Sarrià i ell parlava de la gent de baix. I em vaig quedar amb aquesta idea, amb la gent de baix. Totes nosaltres som gent de baix, som la gent que som les formigues, treballem, lluitem cada dia i ho fem malgrat qui mani, malgrat qui organitzi, malgrat tot, i som. Per què? Perquè el sentiment és nostre i aquest no ens el pot vèncer ningú. Som la gent que recorda amb una memòria ben viva a les àvies i avis que van patir el franquisme, la por, la fam i la persecució i l'exili. I amb el record de les moltes generacions de catalanes i catalans que s'han anat passant el testimoni de la lluita per la defensa de la llibertat de la nostra pàtria, neixen noves lluites dels joves i les joves, als casals populars, al carrer, a l'escola i a la feina. Vivim moments difícils. Fa 7 anys que veiem com es deneguen els drets humans a les persones que fugen de la guerra, de la fam, de la crisi climàtica, de la persecució política i que acaben morint ofegades al mar o empresonades en els mals dits camps d'acollida. I tot això passa davant de la mirada impassible dels estats. Una nova guerra, aquest cop a Europa, serveix pels mateixos estats per justificar la despesa en armament, una nova crisi econòmica i l'enriquiment obscè de les gestores energètiques del món bancari, entre altres. Els catalans fem front a aquesta nova crisi humanitària i econòmica sotmesos a unes administracions que no en són pròpies. Tenim un govern de la Generalitat mancat de recursos econòmics i de capacitat de legislar lliurement, vivint sempre sota l'amenaça del Constitucional. Queda, com sempre, el món local, els ajuntaments i les veïnes, que fem xarxa per acompanyar, per fer cures, la xarxa d'entitats i veïnes que fan arribar la solidaritat i el suport mutu. Queda la dignitat col·lectiva que neix als pobles i viles, que coneix bé el valor de la lluita, de la defensa de la llengua i de la cultura, de la defensa de l'escola pública, de la defensa de l'habitatge digne, de la defensa de la salut pública. Parlem de nou de la gent de baix, de la gent que coneix bé la bellesa de viure la vida sense claudicar.
Per acabar, us faig un prec. Que mai ningú us faci creure que estem vençudes. La lluita continua perquè volem nosaltres, les de baix, perquè som el poble lliure i perseverant, perquè hem après a viure moltes batalles, perquè sabem que lluitarem fins al darrer alè, com ho van fer els que ja no hi són i com ho faran els que han d'arribar. Per les lluites d'ahir, per les de sempre vindran, visca Catalunya lliure!